Aquesta que encetem és la Setmana de la Innovació. Olot és una de les 15 seus de la Mobile Week que portarà activitats i conferències que posaran a debat precisament la relació entre els ciutadans i la tecnologia. Com a representants de l'Ajuntament d'Olot i també de les nombroses entitats i institucions col·laboradores, avui ens visiten a la finestra l'Imma Muñoz, regidora de Participació de l'Ajuntament d'Olot, i la Neus Domènech com a representant de la Comissió d'Innovació de la Fundació de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. Benvingudes a totes dues. Gràcies. Hola. Gràcies. És la primera vegada, de fet, que Olot és seu de la Mobile Week, que és una pota, podríem dir, del Mobile World Congress, que aquest any arriba a la Garrotxa. Amb quin objectiu creieu que aquest esdeveniment mundial es porta també a l'àmbit local? Bé, ja fa un temps que es dona l'oportunitat a nivell local que es pugui apropar la tecnologia a la ciutadania en general. De fet, és el present i el futur que tenim. Per nosaltres va ser un plaer rebre la convocatòria i no vàrem dubtar ni un segon a presentar-nos. Teníem oportunitats de poder-nos presentar, doncs vàrem fer un preprojecte i vam creure des del primer moment i aquí estem a dia d'avui. De fet, podríem dir que l'Ajuntament d'Olot impulsa una mica tot el que és la programació de la Mobile Week, però que, com veiem també avui, són moltes les entitats i empreses que s'hi han volcat. No? Una mostra també de l'aposta per la tecnologia i la innovació que ja es porta fent en els últims anys aquí a la Garrotxa. Sí, òbviament la tecnologia és en molts àmbits de la nostra vida i vam creure dient tocar una mica cadascun d'aquests àmbits. No? Parlem amb empresaris, parlem amb comerços, parlem amb educació i també vam creure molt adient doncs, incloure el tema de salut, que és com vam anar a trobar la Neus, que forma part de la Comissió d'Innovació de l'Hospital i de seguida vam arribar a l'entesa. No? Amb aquesta idea una mica que expliques, per tant, les xerrades i activitats permetran veure com d'àmplia pot ser la paraula innovació, no? Com s'abordarà tot això? Efectivament. Mira, per començar, la primera xerrada que fem, l'acte inaugural, ve el senyor Xavier Marcet, que és un expert en innovació. Ell està molt aplicat amb el món empresarial, però si algú l'ha escoltat alguna vegada veurà que parla en molts, molts àmbits i d'entrada aquest inici, aquest tret de sortida que farem, ja donarà peu a tots els àmbits que vindran els dies següents. De fet, de vegades pot semblar que la tecnologia o aquests aspectes més innovadors que ens proposa la tecnologia són temes allunyats, no?, de les ciutats o potser d'aquests àmbits més rurals com aquí a la comarca, però veurem que això que no és així, no? Que no és així. Correcte. Que no és així. Sí, hi ha molts, bueno, en el programa ja es veu que són moltes les empreses que han col·laborat amb l'Ajuntament per poder tirar endavant tota aquesta visibilitat de la tecnologia en el món d'educació, sobretot en la salut. Hem posat tot un dia perquè realment la tecnologia ens ajudarà a molts canvis, a entendre la salut i la tecnologia, com implicarà en cuidar les persones en molts aspectes. De fet, des d'aquí vull fer públic l'agraïment des de l'Ajuntament d'Olot a totes aquelles empreses, a totes aquelles persones que ens han ajudat a planificar aquest programa, no? Tan ampli que ha quedat, que seran 3 dies, inclús la Fundació de Mobile Week li va encantar, no? Perquè hi ha moltes poblacions doncs, que fan una sola sessió o que fan un sol dia dedicat a Mobile Week i aquí hem fet el que ens demanaven. No? 3 dies era el màxim, doncs 3 dies. Per tant, la programació s'ha dissenyat una mica amb la col·laboració, no? Exacte, efectivament, de totes. Sí. És pròpia de cada localitat. Sí. Per exemple, altres qüestions que s'abordaran durant aquesta setmana en diferents activitats, el comerç, l'energia, no? Exacte, el segon dia, que és el dimecres dia 19, perquè l'acte inaugural és, recordem, el dimarts dia 18 de febrer, a les 7 de la tarda a la Sala Turín, que vindrà el senyor Xavier Marcet. I el següent dia, el dematí, si vols t'explico una mica el que es farà el dematí, tractem bàsicament l'educació. Alumnes de quart de primària de l'escola de Sant Roc han fet mitjançant la realitat virtual una gincana a través d'Olot. Han fet una ruta per tot Olot, a través de les ulleres, utilitzant ulleres, mòbils, tauletes, i això ho mostraran
a alumnes d'altres escoles, que ja tenim grups no? ja estipulats mitjançant l'IME, doncs ja s'han pogut apuntar les diferents escoles. A la mateixa hora, a Innova Didàctic fa un taller didàctic amb un robot que dibuixa figures geomètriques. Tot està dirigit a aquesta mainada. Serà el dimecres, dia 19, començarà a 9:45 fins a 1:45 a la sala Turín. I simultàniament tots dos faran els grups. Per tant, aquí els centres educatius de la ciutat s'hi han pogut apuntar. S'hi han pogut apuntar a través de l'IME. És important també que la generació de natius digitals també formi part no, d'aquestes jornades. Exacte. I pel que fa a la pregunta que em feies, a la tarda sí que ja ens endinsem en el món més empresarial i més de comerç. A les 3 de la tarda dinàmic, l'Alice Lagares de Dopua, de YouNow, ens farà una xerrada de la competència de comerços a nivell tecnològic, no? com poden ser més competitius tecnològicament. Es farà la xerrada. I després, a les 5 de la tarda, en Jordi Rabat de Energy Tools ens farà una xerrada de com estalviar en la factura de la llum. Això, evidentment, no, totes les xerrades estan obertes a tota la ciutadania en general. I després sí que a 8:15 del vespre, a la sala de l'arxiu comarcal, farem una taula participativa, una taula rodona, en la que es parlarà de mobilitat, sostenibilitat, competitivitat, educació, amb un membre referent de cadascun dels àmbits, que de fet la taula la moderaràs tu mateixa, I el debat sortirà en funció dels resultats d'una enquesta, que volta per les xarxes, des de ja fa uns dies que està voltant per les xarxes, i d'aquesta enquesta s'extrapolaran unes dades amb les quals es començarà el debat a la taula. Què és el que s'ha anat demanant en aquesta enquesta per veure què en pot sortir no, d'aquesta opinió? Aquesta enquesta està basada en aquests quatre àmbits i s'han anat demanant a la població doncs, que respongui què li agradaria que Olot fos projectat el 2030. Ens hem basat el 2030 per les ODS, pels objectius de desenvolupament sostenible, que bueno, tots parlem del 2030, doncs vam creure dient parlar també del 2030. Com veurà la ciutadania Olot el 2030? Al voltant d'aquesta pregunta, precisament, hi ha una altra de les curiositats d'aquest acte, sí, no? Sí, exacte. La curiositat d'aquest acte és que una part dels resultats de l'enquesta s'extrapolaran per començar el debat, i l'altra part es guardaran en el que diem una càpsula del temps, no? Es guardaran i el 2030 ja mirarem com ho hem de fer, però que el 2030 es puguin obrir aquests resultats per veure si allò que demanaven els olotins i les olotines s'ha pogut assolir o no. Per tant, s'esperaran 10 anys a obrir aquesta càpsula del temps. Sí, exacte. De fet, Neus, un altre dels àmbits que calia abordar en aquesta Mobile Week i en aquest cas que et toca tu explicar-nos és l'àmbit de la salut, no? També s'ha volgut dedicar pràcticament tota una jornada, no? Sí, al moment que vam parlar amb l'Imma vam considerar oportú de poder fer un espai de salut i tecnologia i com que realment el món de la tecnologia en salut està en gran exponent, vam dir, ostres, és important poder-hi invertir tot un dia perquè realment es donava per tota una jornada. I de quina manera es farà? Començarem al matí amb uns tallers que estaran oberts al públic per tota la ciutadania de 10 a les 7 de la tarda. Vam considerar oportú el seu moment de poder donar aquesta marge d'horari per la gent, perquè els tallers anaven enfocats en tindrem un robot amb papers, que ens ve a través de Yacid Robòtic, una empresa que està dedicada a la robòtica social, i ja que el teníem a Olot vam considerar oportú de poder allargar al màxim de temps possible aquests tallers perquè la gent tingués més possibilitat d'interactuar amb ell, ja que per primera vegada teníem un robot d'aquestes característiques a l'hospital i vam dir, ostres, val la pena que molta gent hi pugui interactuar. Són oberts a tothom al llarg del matí? Són oberts a tothom al llarg del matí. No és necessària inscripció. Sí que hi ha alguna escola que s'ha posat en contacte amb nosaltres a través de l'IME i a través directament a l'hospital per veure com gestionaven els grups i els grups, però en principi és obert a tothom tota l'estona. Hi ha un altre taller d'impressió 3D d'aliments i d'impressió 3D de models anatòmics, on com l'impressió 3D està canviant i està intentant canviar tota la manera d'entendre la salut a través de models anatòmics impresos en 3D i explicarem algun cas clínic.
un cas que hem fet des d'infermeria, casos clínics que ens ve, que comparteixen amb nosaltres des de la Fundació Altaia de Manresa. De fet, es parla molt de com la tecnologia canviarà l'àmbit de la salut en els propers anys, correcte, però també és una cosa que ja està passant. Ja està passant, sí, sí, ja està passant. I després nosaltres, com a comissió d'innovació, fa un any vam editar uns vídeos de procediments d'infermeria de 360 i vam considerar també un molt oportú el moment per poder ensenyar i compartir amb la ciutadania petites coses que estem fent d'innovació dintre l'hospital, que és un projecte que estem molt engrescades com a infermeres i és el moment per donar visibilitat i compartir amb tothom eines que podem tenir a l'hospital. A les 12 tindrem una xerrada després amb Tunstall Televida, que és una empresa a nivell de renom a nivell mundial per teleassistència. Vindrà la Rosalía Alonso, la delegada territorial, i ens farà una xerrada sobre com millora la tecnologia i el servei de les persones. I després tancarem l'acte a les 7 de la tarda amb la Chantal Llavina i ho lligarem amb el primer concurs d'entrega de premis de l'Innovat. Aquest any l'hospital ens hem animat a tirar endavant un concurs d'innovació que per intentar anar tirant tots aquests temes endavant i farem la primera entrega de premis i tindrem la xerrada de la Chantal Llavina, que és una de les persones dones referents en el sector i Premi TIC Dona el 2018, una referent en emprenedoria digital i transformació digital d'empresa, la tindrem a l'hospital i després col·laborarà amb nosaltres amb l'entrega d'aquests premis. La Chantal Llavina explicarà també quina és la seva experiència al voltant de la innovació i el món tecnològic, però de fet un dels aspectes importants serà potser també la cloenda d'aquesta primera experiència dels Premis d'Innovació. Per què vau decidir que calia fer aquesta aposta des de la Fundació de l'Hospital? Bueno, ja fa un parell d'anys vam constituir la Comissió d'Innovació i després el fet de tenir el suport de l'equip directiu i gerència per poder tirar endavant aquests temes, vam dir que realment era una aposta important i tenir uns premis donava un pes a dintre la institució per engrescar la gent en tirar temes i moltes han sortit millores de processos, saluts digitals, vull dir que mica en mica hem d'anar introduint tots aquests temes a l'hospital i pensàvem com un concurs, en un format de concurs, sempre la gent poder s'engrescar una miqueta més en col·laboració, no? Correcte, sí, sí. En tot cas, el reconeixement per tots ells també serà públic. Correcte. A partir de les 7 de la tarda per tancar aquesta Mobile Week. Escolteu, esperem que sigui molta la gent que s'animi a participar a totes aquestes activitats i xerrades que ens heu vingut a explicar. Recordem que la programació també se n'està fent difusió a través de les xarxes socials de l'Ajuntament d'Olot, a la pàgina web olot.cat i a la pròpia pàgina del Mobile Week, mobileweek.cat. Imma Muñoz, Neus Domènech, gràcies per venir també a la finestra, gràcies, a la difusió d'aquesta Mobile Week i que vagi molt bé aquesta primera experiència. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Tanquem la finestra d'aquest dilluns que hem dedicat a la tecnologia i a la innovació amb aquesta Mobile Week que està a punt de començar. Demà canviarem de xip precisament per parlar del carnaval que ja s'acosta. Coneixerem els membres d'una colla de carnaval que s'estrena aquest proper cap de setmana a la Costa Brava i també parlarem del carnaval infantil d'Olot que arriba precisament primer que el carnaval dels adults. Això serà demà dimarts. Adéu-siau.